o més que una part d'aquests mil treballs de fi de grau intentessin resoldre reptes socials i cada any en féssim cent eh, eh, que intentessin posar el seu granet de sorra per, per resoldre això, la eh, cosa aniria molt bé. No? Per tant, el primer objectiu és aquest, és, és mirar que els alumnes ja comencin el seu camí de també inserció professional i comencin a conèixer quins són els reptes socials i comencin a fer feina per intentar resoldre en la mesura de les seves possibilitats, perquè això no és una tesi doctoral, en la mesura de les seves possibilitats una part d'aquests reptes, doncs en sos anys arribarem a, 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 des de la universitat, que és el que ens dedicam en aquesta casa, a intentar contribuir a la millora de la societat. I el segon objectiu és saber quins són els reptes socials, que és una cosa que, una cosa que també costa molt. No? Per tant, el que volem amb aquests premis és que cada any els representants de l'entorn socioeconòmic mos vagin plantejant quins són els temes que ells li agradarien en, en, es, en aquests representants, associacions empresarials, eh, eh, lo que sigui. Eh? Eh, jo també sempre dic no, no una empresa única, eh, perquè tampoc estem aquí per resoldre els problemes d'una empresa, però sí d'un determinat sector, per exemple. Eh, mos vagin dient quines són les preguntes que ells farien des d'aquest entorn socioeconòmic que envolta la universitat quines són les preguntes que els agradaria que els nostres estudiants contestassin i que ho fessin amb el rigor científic que suposa que aquest treball de fi de grau sigui tutoritzat per un, uh, un professor de la casa. No? Uh, per això, a la convocatòria, uh, demanem que els treballs de fi de grau que se presentin en aquest premis venguin avalats eh, per un eh, per seu tutor, per la per persona que els ha tutoritzats i digui efectivament que aquest treball té eh, rigor científic que encara que contesti només a una part petita de la pregunta aquesta resposta és, és bona. Bueno, això era la presentació dels premis. Jo crec que la primera convocatòria em toca explicar eh, quin és l'objectiu de tota la història. Per tant, jo m'interessa que eh, d'aquí uns anys hi hagi més treballs de fi de grau que se presentin en aquest premi, però sobretot que hi hagi més entitats que ens vagin dient quines són les preguntes, quines si són realment els reptes socials. Uh, I després només me queda donar les gràcies, uh, començant, uh, en aquest cas tenim el govern representat per la Núria Hinojosa, que és la gerent de CIDI, uh, de l'Institut d'Innovació, en aquest cas de la Conselleria de Treball, uh, que gràcies a la càtera d'empresa, de que ara potser se dirà una altra cosa, però en definitiva el suport del govern ve per aquesta banda sobretot, eh, doncs ha fet possible que siguin aquests, aquests premis i també està representat per la directora, no sé si és gerent o directora, sí. gerent del SOIP, del, del, del Servei d'Ocupació de les Illes Balears, Uh, que uh, fa també poc que ho és i abans era la directora del nostre DOIP i que va participar activament en aquests, aquests premis que avui presentam, fins i tot uh, formant part des, del jurat tècnic no? que, que va revisar tots aquests treballs. Uh, per tant, moltíssimes gràcies a la part de l'administració pública i moltíssimes gràcies a la Fundació Universitat d'Empresa que sense la seva gestió això és, és impossible eh, uh, i han fet una feinada en Lorena, tots aquest Toni Morro que estan aquí, ara no sé si en veig més, eh? però sense ells això és, és impossible, per tant necessiten un agraïment eh, uh, um, especial. I en el vicerrectorat d'estudiants de, eh, de, uh, titulats i ocupabilitat, eh, na, la doctora Palleras, Uh, que es premi en definitiva el feim entre els es tres, la Fundació, el Vicerretorat d'Estudiants i el Vicerretorat d'Innovació, perquè nosaltres tenim molt la corolla de sinergies, de multidisciplinarietat, multi-multi. I, I finalment, uh, pues, moltes gràcies a la universitat que està representada aquí uh, per rector, que ell uh, és el que uh, fa possible que jo m'engresqui cada dia més amb intentar vincular universitat i, i, i societat. Bé, bueno, ja està, ja no dic res més. I, i doncs, la paraula, eh, na, a paraula a, a la doctora Palleres, en Amarga, eh, que mos dirà... Espera, esper que menys que jo, perquè jo m'he passat. Sí, no, jo poques coses més puc afegir a la presentació que ha fet el doctor Jordi Llebrés, el d'Innovació i Transparència, que sempre està il·lusionat en fer nous projectes i aquest és un projecte, un premis que crec que realment els objectius que s'havien plantejat s'han complert, són la primera edició, és veure que cada pit se millorar, a mesura que, lògicament, tinguem també més implicació per part de la societat, en el sentit que mos coneguin més aquests premis. Però jo crec que s'han complit aquests objectius. Donar moltíssimes gràcies als professors, tutors, que sense la seva col·laboració tampoc no sigui possible, a les institucions que també mos han donat sempre el suport, en els nostres estimats estudiants que pues, sempre estem contents, és un moment d'alegria aquest tipus d'actes perquè el reconeixement és una forma de reconèixer l'esforç que estan fent per millorar jo per la nostra societat i lògicament també no podria deixar de nombrar en, aquest, en aquestes gràcies a més de lògicament, la col·laboració que han tingut conjuntament amb la Fundació Universitat Empresa, i el vicerrector d'innovació, però lògicament també es, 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 es doi pel Departament d'Orientació i Inserció Professional, que també està sempre fent feina, ha fet feina i et soi, que sempre mos ajudaran, i és per cara des que la Maria Mar està a l'altre costat també, i lògicament també benvinguda a la nova gerent, de, de CIDI, en la qual en la universitat sempre s'ha intentat fer molt bona feina i ara estic entusiasmada perquè just en poques paraules que han tingut l'ocasió de, de poder parlar avui de matí ja manifesta un gran entusiasme en poder a fer noves actuacions a dins la universitat i nosaltres lògicament li agraïm que se'n recordi molt del talent que hi ha dins la nostra universitat de nostres estudiants, de nostres professors, que segur que, que podran aportar molt en aquesta societat. Jo res més, moltíssimes gràcies a tots i, i que, bueno, que, que siguin moltes noves edicions les qui, és qui se podran convocar. Gràcies. Molt bé, doncs ara procedirem al lliurament de premis. La guanyadora del primer premi és Sonia Alama pel treball de fi de grau, anàlisi de l'impacte de les condicions atmosfèriques sobre el consum energètic a les instal·lacions esportives. El tutor és el doctor Víctor Omar, i rebrà un iPad, un certificat i un abonament anual a Campus Esport. Els altres guanyadors que rebran un certificat i un abonament anual a Campus Esport són Llorenç Seguí, pel treball de fi de grau, APP para Emergencias 112, els tutors són el doctor Carlos Ruiz i la doctora Beatriz Gómez. Ja Maut Ciri, pel treball de fi de grau, una arquitectura escolar per a la pedagogia contemporània. La tutora és la doctora de l'Os Fortesa. La premiada no ha pogut assistir-hi. claro. Bueno, si no me'n fes en l'altre. Francesc de Borja Mas, pel treball de fi de grau, simulador d'esfuerzos mecànics per a línies de media i baja tensió. Els tutors són el doctor Miquel Roca i Antoni Villalonga. L'alumne forma el la professor.

Alba Alcover, pel treball de fi de grau Joan i el asma, disseny, producció i validació d'un material didàctic o multimèdia destinat a pacients infantils amb asma. La tutora és la doctora Bàrbara de Benito. Alicia Rivero, pel treball de fi de grau Educació per a la Salut Visual a l'Educació Infantil, l'impacte de les noves tecnologies, la tutora, la doctora Gemma Matur. Me sembla que no han pogut assistir, per tant, si cal que ho desafue. -er. <laughs> Cai Joan pel treball de fi de grau, alternatives a Markovic, mètodes simples de construcció de carteres. El tutor és el doctor Antonio Baello. Penélope Ramírez, pel treball de fi de grau, Does Spain pay no attention to China? An Esport Gravity Equation and a Firm Case Study. El tutor és el doctor Aleix Calveres. finalment, Victòria Pons pel treball de fi de grau, evolució, sostenibilitat i reformes del gasto sanitario público. El... el tutor és el doctor Joan Carles Rosselló. D'aquesta paraula, la senyora Maria Dalmasso Sillas, que té el servei d'ocupació de, de senyors governants. Bé, bon dia. Gràcies per comptar amb el govern de les Illes Balears a través de la Conselleria de Treball. Jo, he, com ha comentat el vicerrector, he viscut també aquests premis des de l'altra banda, i sobretot enhorabona als estudiants dir-vos que um, per nosaltres és molt important que els vostres esforços de final de, de fer treball de final de grau no, no només sigui un esforç d'una feina feta, sinó que aquesta feina doni resposta a preguntes que demana la societat i a més que sigui de tan diferents àmbits com un pogut veure, sanitari, eh, d'educació, bé, de tots els àmbits que han pogut escoltar i que aquest treball que heu fet no només quedi a les vostres estanteries sinó que pugui tenir un profit social i empresarial. Això és molt important per a la universitat i pel govern que aquestes feines tinguin un un resultat palpable i, i un reconeixement com, com és que avui per primera vegada s'adona. Tenc constància de que l'altre dia es van reunir entre el govern i el vicerrector per repensar i millorar les pautes a dur a terme dins aquesta càtedra d'empresa que impulsa el govern i sé que van sortir molt, molt bones iniciatives i, per tant, nosaltres també amb l'IDI i SOIP intentarem nosaltres internament també fer més sinergies perquè aquestes sinergies també puguin acoplar-se a la universitat i entre tots intentar eh, fer tasques i impulsar iniciatives com la d'avui que són de molt profit i bé, moltes gràcies. paraula al rector de Soubert per Pau de Sacra. Bé, molt bon dia i molt benvinguts a totes i a tots, estudiantes i estudiants i tutores i tutors. Està clar que eh, la igualtat de gènere aquí també falla. Però molt content perquè aquesta iniciativa que un dia em va explicar el vicerrector d'Innovació i Transferència, el doctor Jordi Llebrés, sí que ja d'entrada em va semblar molt interessant posar en valor primer, el treball final de grau, no només com un instrument acadèmic, són crèdits perquè realment pugueu tenir el títol de grau, sinó ja que es tenia que fer i teníem un poc sensació de que molts d'ells eren molt, molt bons treballs d'intentar també això, intentar resoldre algun d'aquests reptes socials que, que, que es puguin plantejar. Me consta que cada vegada que fa una visita a empresa sempre posa damunt la taula aquesta possibilitat i jo crec que en aquest moment hi ha molt bona recepció perquè es també fet participar en el món de l'empresa, en el sector, com deia ell, de dir que des de la universitat amb noves idees són capaços d'ajudar-nos amb el futur. I ara també ve a, a la memòria un acte que vam fer dimecres a l'escola d'hoteleria on entregàvem unes beques o un reconeixement a unes beques que s'havien fet també conjuntament entre empresa, universitat i, i, i també CEPIME on em va cridar molta atenció la eh, persona que va rellar el nom d'empresa i va dir normalment una empresa eh, vas a la universitat a cercar un, un becari eh, per veure si és l'empresa que, li pot, que li pot aportar en aquest becari. No? I no es van fer al revés, va dir aquesta persona que ja està a la part un poc terminal dels seus estudis que ens pot aportar per millorar el nostre funcionament, perquè acaba sent un alè nou i que segurament hi ha noves coses per fer. No? al final de la història estan feliços feliç com que dir, aquests tres mesos que van compartir ha significat ja un contracte de treball amb aquesta empresa perquè reconeixien que sí, que des d'aquest coneixement, des d'aquestes habilitats, també es pot aportar quelcom amb una institució que ja té un funcionament ordinari. Per tant, jo crec que a poc a poc aquest valor que es donarà en els treballs final de grau, aquest valor que es donarà en aquestes empreses on hi ha una implicació del món empresarial també serà productiu tant per l'estudiant que hi participa com per l'empresa que ho propicia. Per tant, jo penso que avui és una primera pedra, serà una primera pedra d'un gran edifici, un edifici que no es podia construir si realment no tingués uns fonaments molt forts, que són els dels professors i professores que realment se, se comprometen amb aquest eh, treball final de grau. Dir-vos aquí que hem de fer un reconeixement perquè la compensació que la societat pot fer en aquest esforç de professors i professors, evidentment no no, no justificaria eh, la seva dedicació. Per tant, jo diria que també és una manifestació de compromís, jo diria de vocació de formadors, ja no només sense transmissió de coneixements, sense classes, amb el seguiment, sense tutories, sinó també una implicació en aquests projectes que eh, us veuen com vosaltres us aneu eh, desenvolupant i aneu eh, trobant un poc un camí que potser també serà un inici d'un futur professional també exitós. Per tant, moltes gràcies, Jordi, per aquesta iniciativa. Moltes gràcies, professors i professors, per la vostra implicació. I a vosaltres, que finalment també és un reconeixement i en aquest moment diria que servigueu d'exemple perquè altres estudiants i estudiantes també s'enganxin un poquet amb aquesta idea de fer del seu treball final de grau una primera fita per també per seu desenvolupament professional. Jo vull agrair a la directora o gerent, dues coses, de, de l'IDI, d'aquest Institut de Desenvolupament Industrial, també en Avari del Mar, que fins ara estava en el DOIP, i ara està en el DOIP a l'altra banda, perquè és una banda que eh, col·laborarem moltíssim, per tant, tu coneixes molt bé el valor que té aquest tipus d'iniciatives, per tant, segurament ens ajudaràs, i ser autora d'estudiants i, i, i titulats i ocupabilitat, perquè sempre eh, dona valor afegit en aquest tipus d'iniciatives. I la Fundació, que bueno, doncs, ara que l'any que ve celebrarem els 20 anys de la seva fundació, eh, doncs, també volem posar un poc en valor aquesta col·laboració que hi ha hagut amb aquests 20 anys de funcionament entre universitat, aquest món empresarial, aquest món productiu, que finalment és un món productiu que no només es nodreix de ciència i tecnologia com en pot creure sinó que també totes les blanques del saber han tingut en formar part o bé en forma de beques en formes de treballs i també en forma de projectes per tant, jo crec que és quelcom que hem d'anar tots junts govern universitat i societat per intentar que realment el que fem a la universitat sigui realment d'utilitat a la mateixa societat. Per tant, contribuir també en el benestar social de la nostra societat. He tingut possibilitat de llegir eh, els títols, no els treballs, els títols ja són molt suggerents i amb algun d'ells me diuen quasi quasi s'apropen el que podria ser una tesi. Una tesi no es fa en un any ni en mig, però com a mínim que la metodologia, les idees i la manera d'expressar un projecte futur sembla que ja teniu això, prou habilitats com per enfrontar si us va bé aquesta segona fase o tercera fase d'ensenyament superior a nivell de doctorat. I si no, en el món empresarial també aprofitar, o aprofitaran dels vostres coneixements i habilitats que us han pogut donar. Res més, com ha dit la vicerectora, veig un dia d'alegria i jo dic això, que avui sigui aquesta primera pedra d'un gran edifici que entre tots siguem capaços de construir per bé de la nostra societat. Moltes gràcies.